Camises de màniga curta, camises de màniga llarga, això n'hi ha de tots els contenidors de roba amiga, òbviament, però tu has volgut fer una mica el seguiment d'aquesta roba. Què se'n fa, no? Què t'has trobat? Sí, he volgut fer el seguiment i sobretot ensenyar-vos la planta de les més avançades que hi ha al sud d'Europa de tractament d'aquesta roba. És una planta de reciclatge tèxtil. Com es tracta aquesta roba? Què es fa? Un triatge. Per peces, per mides? A bulto. O sigui, quan la gent, tal com deia l'Empar, que ho tiren als contenidors, que hi ha qui ho tira... Net, hi ha qui ho tira brut, hi ha qui ho tira planxat. La veritat és que ho he vist planxat, net, brut, fet... De tota manera. De tota manera, i amb bosses que estan bé, amb bosses que millor no les toquis. Doncs el que fan ells, ara ho veurem en un reportatge, és tirar-ho en una gran cuba on hi ha unes persones que el fan el triatge. Llavors, en funció de la qualitat que arriba aquesta roba, bé es tracta, es renta i es torna a posar a les botigues amb uns preus molt populars, o bé es fa servir per l'exportació, que gran part d'aquesta roba, ja veurem unes bales enormes de quilos i quilos de roba, se'n van cap a l'Àfrica, sobretot cap a l'Índia i cap a Rússia, i després una altra part es dedica al reciclatge i en fan matèria primera per altres usos. Si et sembla, ara veiem el reportatge de com és aquest cicle d'aquesta roba. Aquest és un dels 1.500 contenidors de roba amiga que hi ha distribuïts per tot Catalunya, on anualment es recullen 7.000 tones de roba. Una roba que ara comença tot un procés a la nova planta de reciclatge de Sant Esteve Sesrovires. Ellos hacen un viaje y después hay camiones que hacen 2 diario. En este momento están encima de la báscula. Estos kilos él lo pondrá encima de la gavia, porque el otro que tira este material tiene que saber cada gavia cuántos kilos tiene, ¿no? Y tiene que después dar el resultado al final del día por saber los kilos que hemos triado. Las chicas que trabajan aquí arriba tienen todos los compartimentos ya separados, que cada compartimento irá en un carro que distribuye en las turbas de abajo, que son separados de pantalones, mujer, niño, jaqueta y varios. En funció del triatge de la roba, acaba aquí, en aquest magatzem, i bé s'embala per l'exportació o per reciclar, o bé acaba en aquestes caixes, que és la roba que està en més bon estat i que acaba a les botigues. I aquesta és una de les 19 botigues on es pot comprar la roba de més qualitat que s'ha dipositat en els contenidors que hi ha per diferents llocs de Catalunya. Es poden trobar tant peces de roba com complements i a preus molt populars. Per exemple, aquests mitjons que es poden comprar per 50 cèntims o peces de pell, com aquesta americana, que es ven per 30 euros. Vendemos ropa de hombre, de mujer, de niño, complementos de todo tipo, zapatos, bolsos, fulares, etc. Como nuestro perfil de clientes son mujeres de 30 a 50 años, el producto estrella es la ropa de mujer. Como no tenía experiencia de pendienta ni nada y siempre he estado buscando y nunca me han cogido por falta de experiencia, pues por eso me cogieron, para tener una formación y así el día de mañana buscar otro trabajo. Jo crec que molts espectadors han quedat sorpresos de tot el procés que se segueix, el tractament, de la quantitat de gent que hi treballa. Quanta gent treballa i quanta gent es dedica a tractar aquesta roba, senyor Alberic? A la nova planta de Sant Esteve hi treballen ara 47 persones. En tota la roba amiga, la cooperativa Roba Amiga que cobreix tot Catalunya, són 200 persones i més del 60% són persones en risc d'exclusió. Que precisament, sí, aquesta noia que sortia ara al final del reportatge, la Mireia, que és una dependenta, no? És una noia que ha aconseguit feina gràcies a aquests contractes d'inserció laboral, perquè és una noia que deia, clar, no tinc experiència, no m'agafen. Llavors no puc treballar, no? Té 22 anys i no havia pogut treballar. I ara, gràcies a aquest contracte, doncs ja tindrà experiència, que és el que li demana. I el senyor Alberic ens feia notar que justament una de les primeres persones que parlava, un noi que parlava en el tractament d'aquesta roba, en aquesta nau industrial que estàvem veient, havia viscut a l'aeroport, dormia a l'aeroport durant molt de temps. Sí, és una mica el reflexe de l'objectiu tant de la Fundació com de la resta d'entitats de Roba Amiga, vull dir que és la inserció laboral. Nosaltres la roba és un instrument que fem servir perquè les persones es puguin insertar. Persones que no han tingut oportunitats i que procurem una primera oportunitat, com és el cas de la Mireia, o una segona, que és el cas del Luciano. El cas del Luciano el puc explicar perquè ell l'ha explicat públicament a la premsa. És un noi italià que va tenir de marxar al seu país per problemes amb la droga, va estar visquent a l'aeroport de Barcelona més de 4 anys, vivia de la caritat i tot el que aconseguia ho consumia en droga, fins que va arribar que no arribava a 40 quilos. Mare meva. En aquell moment
va ser hospitalitzat, perquè quan va perdre ja la capacitat va ser hospitalitzat. Els assistents socials de Càritas el van atendre, vam fer tot el procés de desintoxicació i quan ja havia acabat el procés de desintoxicació vam començar la seva inserció laboral. A partir d'aquí, el Luciano ha estat contractat com a treballador d'inserció durant un any, ha començat a estudiar com a educador social, o sigui, ell està estudiant ara per educador social, i ara ja és contractat fixe. O sigui, ara ja el Luciano ja no és un treballador d'inserció, sinó que ja té... Bueno, de fet, és l'encarregat d'aquesta nova planta que dèiem. Té una responsabilitat, a més a més. I s'ho sabia a la perfecció, perquè va ser la persona que em van assignar perquè m'expliqués una mica com funcionava, i ho sabia tot. Bueno, ja m'explicava molt més del conte que he pogut jo ensenyar aquí, no? Amb moltes ganes i amb molta passió, com es veia. Per cert, ha canviat el perfil de ciutadans que recorren, per exemple, en aquestes botigues de roba amiga? Sí, nosaltres hem notat una mica el canvi. Les botigues cada vegada anem augmentant la venda. Sí que és veritat, com deia la Laura, que som molt exigents amb la tria, perquè sí que volem les botigues, jo crec que l'imatge s'ha vist, que tingui la màxima dignitat. Però sí que vam veure primer una caiguda d'un col·lectiu que era client nostre, que era les persones de migració. Hi ha hagut molt de retorn als països d'origen, però sí que cada vegada més hi ha dos components, o sigui, persones que el preu era un factor ja molt important, o sigui, nosaltres, vist els preus amb la Laura, et pots equipar d'hivern una persona potser per 25 euros, no? Persones que mai s'ho haguessin plantejat estan entrant a la botiga. Però també hi ha cada vegada més la sensibilització de la reutilització. O sigui, nosaltres aquest és un públic que està creixent i que ho estem notant. Que és una filosofia de vida. És una filosofia de vida, l'economia circular, estem parlant i cada vegada sí que notem aquests dos increments. Laura, hi ha diferents usos d'aquesta roba, no? Exactament. Com us deia abans, és roba que o bé es porta a les botigues, aquesta que està amb més bé qualitat, o es recicla, no? Que utilitzeu moltes matèries... Bueno, la feu servir per moltes matèries primeres, no? Feltres... Nosaltres ha sigut un pas important per tot. Un dels objectius de les entitats de la cooperativa era ser, a més de l'acció social, ser el màxim eficients possible amb tota l'activitat, perquè hem de ser autosostenibles. O sigui, nosaltres no vivim de les subvencions, sinó que hem de viure i fomentar-ho tot, lligar-ho tot amb la sostenibilitat. Llavors sí que era un repte. Vam tenir l'oportunitat de fer aquesta... És una inversió que ha superat el 1 milió d'euros, gràcies a una convocatòria de Momentum Project, primer a partir d'un conveni amb l'Agència de Residus de Catalunya i el grup Inditex, que ens va ajudar per millorar les instal·lacions, i posteriorment a la primera convocatòria Momentum Project, que hem pogut fer tot aquest equipament de maquinària que hem vist parcialment, perquè la Laura va veure funcionar. I amb els diners que treuen justament de la venda d'aquesta roba, es reinverteix justament en tot aquest... En formació i en inserció. O sigui, el Luciano, mentre ell feia el seu itinerari, anava fent cursos de reciclatge. I una cosa que em va cridar molt l'atenció, que també té a veure amb tot aquest món de la roba, és que fora d'aquesta nau hi tenien molts contenidors, i en tenien dos models. Per què dos models? Perquè, malauradament, no sé si recordem, al desembre... un accident. Un accident, exactament. Un noi de 27 anys que es va posar dins d'un dels contenidors per intentar... perquè pateixen molts robatoris, aquests contenidors. I es va quedar amb tan mala sort que va quedar atrapat amb els peus penjats cap a fora. I no va poder sortir. I no va poder sortir. I això per què? O no va poder acabar d'entrar, perquè també hauria pogut acabar d'entrar, es veu que hi ha un mecanisme, no, Albert? És un mecanisme molt complicat, el que passa que realment la situació de crisi fa que es prenguin, evidentment, que es facin accions realment sense massa sentit. Nosaltres el que vam deduir no era un contenidor nostre, era d'una altra entitat de roba amiga, però sí que vam deduir que segurament ell no anava sol, normalment no van mai sols, i que potser la persona que l'acompanyava, quan ell es va quedar bloquejat, el va estirar per treure'l. I a l'estirar-lo el que va fer va ser bloquejar-lo. I arran d'això, justament han ideat un altre contenidor, un altre model, que és aquest que estem veient ara. Veus que és anti-intrusisme de ningú, o sigui, aquí no s'hi pot posar a ningú. Aquí poses la roba i cau ja dins del contenidor, i és impossible que tu puguis accedir-hi de cap altra manera. Ha estat molt interessant, Laura. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Alberic, per acompanyar-nos avui als matins a TV3. Ara ens